la teva carona. Mare, és veritat que vaig patir molt a la creu. Em vaig sentir difamat, calumniat, maltractat i fins i tot escarnit. Però quan des d'allà amunt veia la teva carona, la teva angoixa, el teu patiment, quan veia que quasi no t'aguantaves dreta, que volies fer-te la valenta, quan el cert és que ja no podies més. El que més mal em feia és el trobar-me impotent. No podia ajudar-te. Cada llàgrima que et queia era una espina que se m'unia a les demés. Quan no haguera donat per privar-te d'aquelles escenes. Quan no hagués donat perquè no escoltessis el meu crit. A mi varen crucificar-me, mare. Però a tu se't varen esqueixar les carns. Em donava compte de com paties, igual que tu em veies patir allà damunt clavat. Però, mare, mira'm, mira, mare, sóc aquí, mira'm bé. Tinc la meva missió feta, el que estava escrit s'ha complert. No pensis més en el passat, lo passat en el passat ha quedat. Encara que així recordarà sempre en la història de la humanitat. Ara hi ha una nova vida. Mira el meu cos. Ja no hi tinc nafres, ni tinc cap espina clavada, ni cap forat de la llança al costat. Ara sóc el que sóc. I això és el que dic, que tu ets la meva mare i com a tal reinaràs en el cel junt amb mi. I també seràs la mare dels homes. Això t'he vingut a encomanar. Cuida d'ells com has cuidat de mi. Estima'ls com m'has estimat. Gaudeix-te de les seves alegries i consola'ls quan estiguin angoixats. Mare, així t'ho demano i així sé que ho faràs. Ara i per sempre. I després de que el món s'hagi acabat.